La sala polivalent del Palau d'Esports passarà a acollir la vacunació en aquest indret. Dels 24 punts que hi havia instal·lats aquí, ara només en quedaran 4, i a les mateixes taules ja es farà la rebuda administrativa i la punxada. El mateix sistema del Palau d'Esports també se seguirà en altres 3 punts habilitats al Camp de Tarragona, el Cursal de Valls, el Centre de la Imatge Mas Iglesias de Reus i el Pavelló Joan Ortoll de Calafell. Es mantenen els punts, però amb un espai molt més reduït, adequat al que estem vacunant ara, tant en quant a personal, que ja ho fèiem, o sigui, últimament nosaltres hem anat baixant el ritme de vacunació i s'han anat posant els recursos que es necessitaven. Salut considera d'èxit el funcionament dels 4 punts de vacunació poblacional. Aquí s'han administrat 514.000 dosis i el màxim temps d'espera per usuari ha estat de 15 minuts. Tot i això, recorda la població que la campanya segueix activa i que és fonamental vacunar-se amb la pauta completa. Precisament, per arribar a més població, Salut enviarà les pròximes setmanes equips mòbils de vacunació en aquelles zones on menys tant percent de vacunats hi ha. Bé, perquè és on població o estrangera, un nivell socioeconòmic baix o altres problemes que fan que la gent es vacunin menys, ho tenim detectat, sabem on és i farem aquestes accions. Per exemple, estem pensant en el cas d'instituts que tenen un percentatge baix, doncs anar directament allà amb un punt mòbil i vacunar si fa falta. I més enllà de la Covid, Salut podria habilitar d'aquí a 3 setmanes uns altres punts per acollir la vacuna de la grip, tal com va fer la temporada passada.